Fot-li pou. Xiula el senyor Mateu Laoz. Ha començat el partit de tornada per Aleix. Aleix té Messi a la dreta, la primera que rep el petitó, la centrada de Messi a l'interior, a l'àrea per Jordi Alba, la centrada, corna. La passada de Leo Messi és però com veu aquest pilot amb molta paciència. L'Espanyol tancat ara la passada d'Iniesta a l'interior de l'àrea per Messi. A Marc Navarro, tremendo. Sí, la nada de la setmana passada també. Compte qui va Messi, la passada. I li ha pres la pilota a Messi, el tenia a l'esquena i no l'ha vist. Messi ha anat a pressionar i a recuperar la pilota, arrenca Messi. Messi la posa en profunditat a la dreta per Aleix Vidal. La centrada d'Aleix Vidal, gol, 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 futbolística, gol del Nou, gol de Luisito, esclata l'estadi del Futbol Club Barcelona, crits d'Uruguayo, Uruguayo, apareix per la banda dreta Aleix Vidal, centrada excel·lent, perfecta, milimètrica d'Aleix, i la rematada del segon pal inapel·lable del depredador, gol del Barça, gol del Barça, gol del Barça, gol de Luisito Suárez. 9 minuts de partit, eliminatòria empatada, Barça 1, Espanyol 0. Qui ho ha celebrat amb ràbia i energia, Luis Suárez, que de seguida ha rebut les felicitacions dels seus companys que l'han anat encerclant mentre Jordi Alba era estès a terra. S'havia fet mal prèviament al lateral, que ja s'ha aixecat i que podrà continuar. David López demana cap, es toca el cap, demana paciència i tranquil·litat als futbolistes de l'Espanyol. Aquest és el missatge de David López. Gol que dona la raó a Valverde per donar-li profunditat, per donar aquest tipus de centrada com a extrem. L'ha vist molt bé Messi i després el moviment de Suárez. Ataca l'Espanyol, perdoneu, Gerard Silesen, aturada de l'holandès. Sergi Roberto i Jordi Alba comenten alguna cosa abans que Messi xuti. Penja la pilota a Messi per Piqué, que topa en Pau, treu la pilota a la defensa de l'Espanyol i torna a ser el futbol com per intentar sortir i no té elements per aguantar dalt. Mira Messi ara amb Aleix Vidal entra a l'àrea, guanya la línia de fons, la centrada d'Aleix Vidal, el control de Suárez en l'1 contra 1 a l'interior de l'àrea, ara li han pres bé la pilota, surt l'Espanyol, però mira, és que regal per Iniesta del Camp Nou, eliminatòria de quarts de final de la Copa del Rei, empatada, passada en profunditat de Busquets per Messi, que no estan fora de joc. Messi punxa la pilota a la dreta, encara el defensa, doncs no ha superat l'1 contra 1, la segona pilota de l'Eix, la lluita Messi, que la recupera a la frontal, el xut i un rebot, gol! Gol, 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 del petitó, del 10, del millor, de Lionel Messi. Si Messi perd una pilota i no hi vas més que ell, si no hi poses més intensitat que el millor del món, tens totes les de perdre. 1 contra 1 de Leo Messi per la banda dreta, perd la possessió el millor del món. Jo crec que la defensa de l'Espanyol bada, i qui va més amb diferència és Leo Messi, que la torna a caçar, se la posa a l'esquerra, la rematada del 10, rebota en un defensa de l'Espanyol, rebota en Naldo, cap opció per Pau, gol del Barça, gol de Messi, el Barça ja ha remuntat l'eliminatòria, 25 i mig a la primera part, Barça 2, Espanyol 0. Leo Messi, que ho ha celebrat corrent amb els braços estesos, les mans obertes, com si estigués fent una mica l'avió, ben a prop de l'afició del Barça, somrient, content, i ha rebut la felicitació de tots els seus companys per després recordar-se, com sempre, de la seva àvia Cèlia assenyalant el cel. Hi ha dies que Messi surt una mica a veure-les venir la primera part, a reservar algunes forces, i a la segona part acabar-ho de matar. Avui no ha estat així, avui des del principi s'ha obert a la dreta, ha intentat fer desmarcades en profunditat, ha tingut ganes d'incidir en el joc, i en aquesta acció s'ha vist clarament, no li ha sortit el primer dribbling, però ha insistit fins que ha recuperat la pilota. Sí, el que diu l'Eduard, jo també ho he vist en directe, i compte que ara hi ha una pilota dividida que lluita Suárez amb la defensa de l'Espanyol, i va també Messi, també apareix Rakitic, el Rakitic la posa per Suárez amb Messi a l'interior de l'àrea, continua Messi, en té 3 de l'Espanyol, continua Messi, ja se n'ha fet a 2, la centrada fora de porteria, l'últim en tocar la pilota. I si l'Espanyol no la veu en tot el partit,
doncs no té Compte res. Suárez la deixa per Sergi Roberto amb Suárez, ha volgut rematar de primera, ja ha tingut el tercer, no ha tocat la bola, misto de Suárez, i posar-la pel mig per Messi ja se n'ha fet a un, arrenca Messi, la posa en profitat per Aleix Vidal, no, ha posat bé Suárez, que bé, la despenja amb el cap per Aleix Vidal pot connectar amb Messi la frontal de l'àrea, arrenca Messi, la dona per Aleix Vidal la torna enrere per Suárez, la rematada, demana penal Suárez, jo crec que no ho és. Ara Mateu Laoz li torna la pilota al Barça, només li faltava això a l'Espanyol, el xut de Rakitic fora, molt desviat, Naldo li regala la pilota a Rakitic. És que és impressionant, Aleix, tens dades de possessió? Sí. El Dani, vull dir, avui al Dani li haureu de donar un tranquil·matí. Sí, està desesperat. Hi ha una passada de Messi amb Iniesta per dins a la frontal, continua Iniesta, la posa a l'esquerra per Alba, la centrada d'Alba, Messi, fora! L'ha tret Pau? No, fora, no, és que he vist un senyal de l'àrbitre, doncs aquesta rematada de Messi és molt estrany que no vagi entre els tres pals, És que perquè pressiona Iniesta, Granero que combina amb Fuego, aquest obrirà de nou a l'esquerra per Aarón, intenta treure una centrada, primer un retall davant Sergi Roberto, la centrada d'Aarón, la treu un titim al cap, David López que la vol enganxar, serà de Silesen. Sí, bloca la pilota al peu esquerre del millor del món, el petitó per dins, la posa per Jordi Alba a l'interior de l'àrea, el rebuig de la defensa, Aleix Vidal, el xut, corna. I li regala la pilota a Aleix. Aleix amb Messi ja a la zona d'atac, fa jugada d'extrem, continua Messi. Messi va fintant i marejant els defenses, la dona per Rakitic amb Busquets penja la pilota per Messi, fora de joc, no. Messi l'havia posat a l'interior de l'àrea petita, però ja no valia. Fins i tot recuperant pilotes és elegant aquest tio. Ara l'ha tornat a perdre el Barça, però Darder amb Granero, compta perquè l'Espanyol guanya metres de terreny blaugrana, sol a l'esquerra, David López, la passada dins de Darder, fora de joc de Gerard Moreno. Havia estat ràpid de tota manera Piqué, però ja no valia la jugada al camp, fa la passada per Piqué, xiula el senyor Mateu Laoz, al descans al Camp Nou i a la sintonia de RAC1, Barça 2 gols de Suárez i Messi, Espanyol 0, amb aquest marcador el Barça seria semifinalista de la Copa del Rei. I veiem com Gerard Arrenca la represa al Camp Nou amb 2-0 al marcador amb el Barça, de moment classificat per les semifinals. Deixeu-me a l'esquerra per Alba li torna la pilota al capità, que la posa en profitat per Alba trenca el fora de joc, entra a l'àrea, a veure Alba la centrada enrere, que no pas de la corona, i va Messi amb l'esquerra, la centrada, pentina la pilota el jugador de l'Espanyol, li queda Busquets i a les mans de Pau. Aquí hi ha hagut una sèrie de rebots que la vol posar per Messi, recupera l'Espanyol. David López del cercle central jugant amb Baptistao, que té velocitat i la vol aprofitar, marxa per la punta esquerra, ja és dins l'àrea Baptistao amb Piqué, el xut directament a les mans de Silesen Tubet. S'ha enganxat a pensar i que vigili, perquè és això, ell sempre les protesta i ja li han tret una groga per Sergi Roberto amb Messi ja se n'ha fet a un, continua Messi, se'n va cap a dins, toca per Suárez, cau a la frontal Suárez, aquí ara no toca xiular falta, intenta sortir l'Espanyol, pilotada d'Hermoso directament a fora. Rakitic, la passada per Messi, recupera l'Espanyol. I compte que pot llançar el contraatac, són 2 contra 3, Baptistao, Busquets hi vol prendre la pilota, no pot, el contraatac el combina a la dreta Baptistao per Víctor Sánchez, fa la centrada, toca Iniesta per marcar jugada assajada, i va Granero al primer pal, la treu un tití amb el cap, també vol posar el seu Javi Fuego, Rakitic a la frontal, el Barça surt al contraatac. Iniesta fa una passada bombadíssima per Messi, deixa botar la pilota a Messi, pumba, ja l'ha baixat amb el peu esquerre, Messi ja a la zona de 3/4, ataca el defensa, se'n va cap a dins, el xut, el pal o Pau? Home, és que havia enviat una pilota que busca-la. Ara qui la demana a l'espai és Messi, la passada de Sergi Roberto, molt atent Pau. I ho ha fet després d'un rebuig de David López sense intenció fins i tot, vol marxar de Piqué, no pot amb un tití, amb llibertat, no? I destacable l'ovació que s'estan portant ara mateix a Aleix Vidal del Camp Nou, que també ha aplaudit en retorn a l'afició del Barça. Ha fet un molt bon partit avui, Aleix. És que veient el que ha fet avui al terreny de joc, potser no seria l'indicat per marxar. El que passa que és Aleix En Vidal. profunditat per Alba a l'esquerra, el control d'Alba és bo, Alba amb Suárez a l'interior de l'àrea, continua Suárez, busca la centrada, el retall de Suárez, la finta era boníssima, ha fintat que centrava, doncs mira, 25 minuts llargs per Coutinho, la centrada de Messi, entrava Paulinho com un tren de mercaderies. no? Seria una bona idea, per exemple. 21 minuts de la segona part, 2-0. Capità del Barça,
Barça i també per ovacionar el fitxatge del Barça. Coutinho molt il·lusionat per saltar al terreny de joc. Que l'ovació d'Iniesta és descomunal, la benvinguda del Camp Nou a Coutinho. Déu-n'hi-do, És que amb el cap s'associa amb Messi. Mira, la primera de Coutinho amb l'exterior cap a Messi, que això de tenir-lo el mateix equip, vulguis o no, és millor. Va tocant la pilota Coutinho. Doncs I aplaudiments a l'estadi. No li crema, com a targeta de presentació, de moment, diguéssim que la possessió de pilota no s'alenteix quan passa pels peus de Coutinho. I hi ha una excitació amb Coutinho a l'estadi impressionant. Absolutament. Que avança metres, Messi pel centre, la posa a l'esquerra per Coutinho, encara Coutinho, sotana de Coutinho i falta. El primer que li ha fet encarant Víctor Sánchez és una sotana, i això que van compartir vestidor. Sí, un dels pocs amb els quals va compartir, però té nassos que debuti contra l'únic equip de la Lliga Espanyola en què ha jugat Coutinho. No hi ha Jerry Mina a escalfar, i no ho dic de broma, Què dius? Paco Alcácer, recordem-ho, que s'escalfa també amb André Gómez. Compte Suárez, que ha rebut una entrada molt dura quan feia la centrada, ha aturat el joc Mateu Laoz. És una entrada molt lletja, Sergio. molt lletja. No li perdonarà, no li perdonarà. Si li perdona aquesta tenim un problema. Però li rellisca la cama a Sergio, jo crec que no ho vol fer expressament, però és molt dura. Luis Suárez és al terra i ara Mateu autoritza a que el metge del Barça doncs l'examini. Ara mateix serà examinat al terra l'uruguaià. Li trepitja el peu que té recolzat a la gespa, No marxa el turmell. No li rellisca, no, va allà, Sí, és molt dura. És taronjeta, Sí. Taronja, sí. Sergio ha dit allò tan clàssic de la primera, però és que clar. I ara Mateu, que ordena que ràpidament se'n vagi cap a la banda, que no perdin temps aquí al terreny de joc examinant-lo. Pot haver lesionat. Tenia raó en Romero. Si hi ha groga no ha de sortir del camp. No? Val. Mira Messi, que caça una segona pilota. Messi la posa per Coutinho a l'interior de l'àrea. La centrada de Coutinho per Suárez. Pau, Rakitic, Pau, corner! Pau acaba de salvar l'eliminatòria. De moment... Espera, que Messi ja se n'ha fet a 3. Continua Messi, l'agafen per la samarreta i targeta. Quin jugador. Ha agafat la pilota a la banda esquerra i semblava que estigués al parc amb els nens. Allò, perquè anava pasturant, és veritat o no? I de cop i volta ha decidit, engego, i ha començat a fer slàloms al voltant de jugadors blanquiblaus fins que l'han agafat per la samarreta. Targeta per Naldo, és la quarta que veu un futbolista de l'Espanyol. I ovació per Leo Messi. Passar-se la pilota d'un costat a l'altre, d'una cama a l'altra. sempre per rebre la pilota. Messi rep a davanter centre, Messi se la posa a l'esquerra, el xut, fora! Fora! L'he vist errar, l'ajuda Coutinho canvia de ritme, supera un defensa, la dona per Suárez, el xut, molt desviat. Des de l'esquerra camp propi és Aarón, amb Sergio García, pressiona Rakitic, l'aguanta Sergio, bon retall, compte que pot habilitar Baptistao i no hi ha fora de joc. Baptistao per l'esquerra, entrarà dins l'àrea, fa la centrada molt llarga, cau Gerard Moreno, l'àrbitre diu que no passa absolutament res, l'atac encara és viu, Víctor a la dreta, la centrada corna. El segon que picarà l'Espanyol des de la dreta, i a mi em genera dubtes si Baptistao no hagués pogut acabar ell sol la jugada. Gerard Moreno no ha protestat, Doncs jo la vull veure, Jordi Alba li posa les mans a sobre, no? Incomoda una mica, Fora l'àrea, potser, abans d'entrar a l'àrea. Busquets, passada vertical de Busquets per Paulinho, la cursa de Paulinho per l'esquerra, no té a ningú del seu equip, que ve el retall, falta molt clara de Gerard Moreno, que ha baixat a... Marc Navarro, li perdonen la targeta. no li ha de perdonar la targeta. Targeta groga que assenyala, que ensenya ara mateix Mateu Laoz, és per protestar a Paulinho enmig d'aquesta sonora xiulada del Camp Nou. La de Marc Navarro ho era, tot s'ha de dir també. Això és de mal àrbitre. És que ho era per la falta i després... Estava a la dreta amb Rakitic amb Sergi Roberto amb Coutinho per dins. La demana Paulinho. La passada que li havia fet Coutinho. No ha pogut fer el control Paulinho. Jo crec que no. Busquets amb Messi.
A terra vas. Falta molt clara d'Hermoso. No és targeta? No, Mateu Laoz, de fet, s'ho mira des de lluny, i Messi, que ha rodolat 3 vegades i s'ho mira enfadadíssim des de la gespa. Estava clar que no arribava a pilota. Això era una targeta claríssima d'un àrbitre que va perdent els papers. Amb Sergio García, el control de Gerard Moreno relliscant la perd. Sí. Busquets veu com es desdobla per la banda Rakitic, la conducció de Rakitic, la centrada de Rakitic buscant Messi, la rematada al pal! Al pal, la rematada, cap de Messi, al pal! Ho tenia tot a favor per tancar la paradeta, la pilota ha anat al pal. Amb Paulinho d'Esperó amb Messi, Messi deixa passar la pilota, falta d'Hermoso, tampoc és targeta. I Leo Messi, que enfadat, li demana explicacions des del terra. Mateu Laoz, Busquets parla amb ell, Suárez també. Mateu, que adverteix Busquets perquè es calmi, i res de res. Sergio, li diu Mateu, és Sergio, por favor, por favor, és el que no pot ser aquest home, no pot ser. Em sembla que era Xavi Hernández que ho deia Mateu Laoz té un problema, que és que ens desconcerta els futbolistes. Criteri propi. Massius de fora i mocadors al Camp Nou. És un arbitratge de nevera, aquest avui. No pot ser ell el protagonista perquè els jugadors s'acaben desconcentrant, no? Fixant-se en el que fa l'àrbitre. Ara connecta amb Coutinho té espai, la conducció de Coutinho, encara Coutinho, se'n va cap a dins Coutinho, continua Coutinho. Hòstia, m'agrada molt aquest futbolista, m'estic enamorant. La pilota a la dreta per Rakitic, corna. Bé. Doncs un minut, no? No ho dubtis. Sí. Amb Mateu Laoz no ho dubtis res, mai. És Hermoso qui la rifa, la intenta caçar Gerard Moreno, final. Xiula el senyor Mateu Laoz al final del partit de tornada dels quarts de final de la Copa del Rei, al Camp Nou i a la sintonia de RAC1. Barça 2, Espanyol 0, gols de Suárez i Messi. El Barça classificat per les semifinals de la Copa del Rei per 8a vegada consecutiva. Eliminatòria competida, eliminatòria dura. El Barça que ha hagut de patir per eliminar l'Espanyol que ha estat viu fins l'últim moment, ha estat a un gol de la classificació fins a l'últim instant. Al final, però, valen els gols dels dos cracs de Suárez.